Com esteu? Entre diumenge i dilluns esperem un canvi de temps amb una pertorbació que es formarà al Mediterrani i que capgirarà la situació meteorològica. Ens estem mirant mapes de pressió, fixeu-vos com es despenja una bossa d'aire fred en altura i després, a partir de diumenge i dilluns, es forma a més una borrasca en superfície que serà la que comportarà aquest temps de llevant, amb pluja, a més, i amb una situació marítima complicada de cara a l'inici de la setmana que ve, sobretot. Si ens ho mirem més concretament en el nostre àmbit, aquests mateixos mapes de pressió, veureu com es forma clarament aquesta pertorbació entre el sud del País Valencià i les Pitiüses de cara a dilluns i com es dibuixa aquest corrent de vents allevantats clar que afectarà bona part de Catalunya de cara a diumenge i l'inici de la setmana que ve. Si ens mirem mapes de nuvolositat, veureu com aquest dissabte ha de tornar a ser el dia amb predomini del sol. Es repetiran probablement els núvols baixos a la costa, tot i que aquest model no ho indiqui, segurament tornarà a haver-hi a primera hora del matí núvols força abundants en sectors de la costa i humitat elevada. A mesura que avanci el dia s'aniran obrint clarianes i en general aquest dissabte predominarà el sol, però com esteu veient, diumenge i dilluns seran dies amb nuvolositat més generalitzada, compacta i fins i tot força abundant, sobretot a partir de diumenge a la tarda i de cara a dilluns. A més hem d'esperar pluges, però això no passarà fins a última hora de diumenge, que començaran a aparèixer els primers ruixats en comarques de Girona i Terres de l'Ebre i sobretot de cara a la matinada i al matí de dilluns, que és quan plourà de forma més general. Precipitacions que dilluns han d'afectar totes les comarques, en general amb quantitats no especialment abundants, de 5, 10, 15 litres per metre quadrat, però en alguns sectors de les Terres de l'Ebre o també en punts del Pirineu Oriental, Serra de l'Albera, en comarques de l'extrem nord-est, pot haver-hi pluges més abundants, que puguin arribar a acumular fins i tot més de 50 litres per metre quadrat durant la jornada de dilluns i encara fins i tot en algunes comarques del nord-est fins a la matinada o al matí de dimarts. Per tant, precipitacions destacables les que tindrem de cara a dilluns, a més, amb una situació marítima força complicada, com comentàvem, perquè el que hem d'esperar, a part d'això, és que tinguem una situació de vents de llevant que començaran a activar-se de cara a diumenge. Ja serà diumenge un dia en què el vent de llevant es faci més protagonista amb cops de 40-50 km per hora i especialment serà de cara a dilluns quan esperem els cops de vent més forts, ratxes de fins a 70-80 km per hora puntualment en alguns sectors de la costa. Fixeu-vos en aquesta taca vermella que apareix cap al golf de Lleó, amb aquestes ratxes més fortes que comportaran molt de corrent marítim cap a la Costa Brava, que és on hi haurà el temporal més dur probablement dilluns, amb onades que poden superar els 3-4 metres fins i tot en aquest sector de l'extrem nord. Les temperatures baixaran també amb aquest canvi de temps, esperem que sobretot els migdies siguin més freds. Diumenge ja es notarà, però sobretot serà dilluns quan notarem un ambient més hivernal una altra vegada, especialment al centre del dia. A llarg termini, fixeu-vos que es manté una mica el to blau en els mapes de diferència de temperatura entre avui i els dies vinents. Vol dir que la setmana vinent probablement ens instal·larem en un ambient una mica més fred que no el dels últims dies, però no esperem que torni l'hivern d'una forma clara. Només diumenge i dilluns seran dies, en tot cas, una mica més hivernals, especialment al migdia. I per últim ens mirem què pot passar la setmana vinent. Com sempre ens agrada els divendres fer un cop d'ull en general al que pot ser la setmana pròxima, moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies. Fixeu-vos el que comentàvem fa un moment, que si bé aquest aire fred que entrarà entre diumenge i dilluns no acabarà d'instal·lar-se, sí que sembla que la setmana vinent en conjunt serà una mica més hivernal que no pas aquesta última i que les temperatures com a mínim seran lleugerament més normals per l'època que no pas les de les últimes jornades. Pel que fa a l'estat del cel, més enllà de les pluges de dilluns i març, ens estem mirant mapes de probabilitat que arribi a ploure en algun moment del dia. Fixeu-vos com la resta de la setmana hi ha poques opcions que torni a ploure. Podrien quedar alguns ruixats puntuals dimarts o dimecres, sobretot en sectors del sud del País Valencià, però és poc probable que tinguem més situacions de pluja al llarg de la pròxima setmana, com a mínim fins al cap de setmana. En tot cas, el que sí que podem tenir serien alguns dies més de cel mig ennuvolat i de força humitat a la costa. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les imatges i fotografies que ens feu arribar.